Hola, soc Sonia Bravo i avui et porto aquesta meditació. Harmonia. Troba la teva postura més còmoda, assegut, asseguda, tombat o tombada, en un espai tranquil, per fer aquesta meditació. Agafa el que necessitis, un coixinet, una manteta. Pots parar aquesta gravació si necessites per anar a buscar-lo. T'espero. Molt bé. Ara, des d'aquí on estàs assegut, amb la teva base connectaràs amb la terra, amb la teva coroneta connectaràs amb l'eteri. L'esquena ha d'estar ferma però flexible com una canya de bambú. Col·locaràs la teva mirada a l'entrecella, la llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors, i posaràs un petit somriure als teus llavis. Si estàs tombat o tombada, procura que no sigui en un llit perquè tens perill d'adormir-te. Deixaràs anar tot el pes del teu cos a la terra. Posaràs els teus braços al costat del teu cos, amb els palmells de les mans mirant cap a dalt. Pren-te un moment per connectar amb la teva respiració. Respira conscientment, deixant que la teva respiració et porti a un espai de tranquil·litat i pau interior. Inhala i exhala. Sent el seu ritme suau, constant. Inhala i exhala. Observa com entra la vida dins del teu cos, aquest oxigen que regenera les cèl·lules, i exhala soltant tot allò que no pertany a aquest moment present. Molt bé. Ara et demano que portis la teva atenció al teu cor. Escolta'l. Sent els seus batecs, com si fos una música silenciosa que t'acompanya. En cada inhalació i en cada exhalació connectaràs més profundament en aquest espai. I deixa que sigui el teu cor i no el teu cap qui et guiï en aquest moment. Confia en aquest impuls silenciós i deixa't portar. Siguis on siguis en la teva vida, amb el que sigui que estiguis vivint en aquest moment, dona't el permís de ser més suau i de ser més receptiu. Dona't el permís perquè el teu cor s'obri, sense pressa, sense expectatives. Només amb la intenció d'escoltar el que hi ha al seu interior. Sents com a poc una pou es desperta dins teu, com si fos una presència càlida i amable que s'hi asseu al seu costat. Hi ha quelcom inexplicable que t'espera, alguna cosa que les paraules no poden expressar. Ningú et pot mostrar el camí cap a això. És un camí que només tu pots recórrer. Deixa que aquesta presència misteriosa
t'envolti com una abraçada silenciosa, que et recorda que estàs complet, que ets prou, exactament tal com ets. Quan trobis aquest espai d'harmonia, de pau profunda, sent que el teu cor s'omple d'amor. Un amor tan profund que no necessita paraules per ser compartit. Perquè aquells que t'envolten el podran sentir. Aquest amor es reflecteix des de la teva essència, des de la teva veritat. Està llest i preparat per ser descobert i compartit. Inhala i exhala. Deixa't sentir en aquest moment el que estàs sentint. I dona't el permís perquè aquest sentiment t'ompli completament. Aquest és el teu espai d'harmonia, on cada cosa troba el seu lloc i on et sents completament en pau amb tu mateix. Inhala i exhala amb gratitud i amor per donar-te aquest espai, aquest moment de parar i d'observar el que has descobert. Inhala i exhala, sabent que aquesta harmonia sempre és dins teu, esperant que la tornis a trobar cada vegada que escoltis el teu cor i et donguis el permís de ser qui realment ets. Inhalant i exhalant, conscientment, torna al teu cos a sentir-lo, sentir el lloc on estàs, el lloc que ocupa, com es mou en cada inhalació i en cada exhalació, inhalant i exhalant. Pots anar movent les ditets dels peus i de les mans, les cames, els braços. Pots moure el coll al teu ritme. Quan sentis que estàs preparat, preparada, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namaste.